Era una casa particular, hi havia tauletes precisament, com es que hi ha aquí, igualet, que crec que són les mateixes, i res, allà anaves a estudiar. El mestre meu era de Teruel, i allí feia molt fred, i ell diu que allí estava encantat, perquè aquí el fred se podia suportar. I en aquella època, havia una quantitat de misèria, que no llevava polls faltava poquet, i el que no llevava se s'apegava a l'altre. I molta misèria. En l'hivern se feien unes quebrasses en les mans de por. I res, era un col·legi, entonces no havia servicis ni res, mig d'un bancal, tenies que eixir a fer totes les teves coses. I el col·legi, uns aprenien més, altres aprenien menys, però tots anaven a escola. Hi qui se negava a anar a escola i s'amagava, i tornaves a casa i feien els pares: ja estàs aquí? No, que el mestre s'ha anat a cobrar a Alacant, i sempre estava cobrant en Alacant, que també se queixaven els mestres. Diu, passes més fam que un mestre escola. A lo millor anaven 2 o 3 dies a cobrar i no cobraven, i així en el col·legi uns sabien més, altres sabien menys. Jo era el número 1 en matemàtiques, i un altre que li deien Salvador González Román era molt majo per pintar, i eren els 2 més preferits en el col·legi, però ningú se quedava, molts poques els que anaven o se quedaven per estudiar a una acadèmia, que entonces no havia altra cosa més que acadèmies en ells. I jo volia, un tio que havia en Àfrica, volia preparar-me perquè estudiara, perquè tenia molt bons pervenís. Però la difunta de ma mare, en part descanse, ella era analfabètica. Y entonces els pares són els que m'anaven i no me deixa estudiar a fondo. Bueno, pues anaven al col·legi, com normalment anaven tots els xiquets, i jo vaig tindre la sort que el tenia al col·legi molt propet. I estaven allí, en una casa també particular, i jo el que me recordo és que venien els mestres d'ells i venien en bici. En bicicleta venien, allí tot el passar el dia, i venien tots els dies així. I bé, jo vaig estar, fins als 10 anys vaig estar en aquesta escola. Luego vaig canviar de vivienda i entonces anàvem a una altra, que també era una casa particular en caus familiars meus, de llar. I també. I hi ha una anècdota que, fíjate, la xica morta ara, és amiga meva, ha mort ara fa poc temps. I jo l'apreciava molt. I resulta que el que fan els crios, com era la casa on vivien ells, al costat vivia aquesta família, pues tenien el fregador, com tenien costum, davant, baix d'un pi, allí davant en la replaça. I d'on venen que se disgusten 2 chiquilles i esta, la dueña d'allí, i tenien, me recordo que tenien el fregador i pilla un caso que era de barro per tirar-li l'aulla i se li anà el caso i tot i se trenca. I allí se va disgustar els 2. I jo dic, fíjate, d'aquestes coses que això no te s'olvida mai, te se queda gravat i ahí està. I molt bé, he tingut un bon recuerdo dels mestres, que tenia una que vaig continuar veient-me en ella hasta un munt d'anys. I bé, l'escola, bé, xiquets, entonces
pues igual que els xiques d'ara, no hi ha problema, ho passen bé, no tenen dolors de cap i a passar-s'ho bé. Tinc molts retratos de quan estàvem en escola, precisament ara no fa molts anys en què em vaig fer per entregar-los a les amigues que no en tenien, i aquests recuerdos bonics. D'allí, en l'escola que vaig anar últim, havien 2 germans que també eren parents meus de llarg i la mestra li va dir que un d'ells que estudiara, que tenia molt bon cap per estudiar. I va estudiar i ha sigut metge. I un metge conegut, que és Pasqual... Espera, com és? Pasqual, el cosí d'Urban, com és? Brotons. Pasqual Brotons. Pasqual Brotons. Anava a aquesta escola, companyia de nosaltres, i la mestra el va animar i... Cosí germà de Pasqual Urban Brotons. Entonces els col·legis, una casa era per xics, l'altra per xiques, no estaven junts com estan ara. I luego en el camp hi havia un home que li deien el tio Pelachicos, que anava una bicicleta i una bocina d'estes, i els mares eixien i deien, Pelachicos, ara en el recreo passa't per l'escola i me xolles el xiquet. Dóna'm una peseta. Cobraven anys, i anava a l'escola i en el recreo te xollaven. Bueno, també hi havia mestres que anaven per les cases ensenyant als xiquets que no podien anar a l'escola. Sí, no podien anar, o perquè entonces els pares te obligaven des de chiquico, si altra cosa no, a sacar la cabra o l'ovella a pasturar algun camí que no fera mal i estar al cuidó d'ella. I entonces, pues, aquest mestre se passava unes hores i n'hi havia un en la folla que deia el tio Eduardo Formigo i anava casa en casa ensenyant-los. I jo, en el meu cas, va anar a ma casa un mestre que vivia per la valla, per a veure si me recorde com li diuen. Ai, no me la recorde ara. Tu no te ne recordes del... Canaletes? No, Canaletes no, Canaletes és més conegut. Galima li diuen, de Podos, sí, de Podos seria, li diuen Galima. I era molt listo i molt... Sí, i ell va anar a ma casa i anava a diversos puestos a donar-nos clase. No, entonces lo que saber eres listo. Ya, lo que pasa que en esos temps, pues, el qui l'agrada buscava. I jo no me encantava molt l'estudio i així n'he seguit. Ensenyar-me i m'estic ensenyant ara coses que entonces no vaig poder ensenyar-me. Però, bueno, luego ja vingué una altra època, ma germana que és més xiquica que jo, ja m'on anaren a ells i ella ja va estudiar, però depèn de l'època. Totes les èpoques no són igual. Jo als 14 anys que s'acabava el LGB, entonces per la nit anava a una acadèmia particular al poble, a ells, a ensenyar-me el que jo m'agrada, les matemàtiques. Pues nada, així ha sigut la joventut en l'època de nosaltres. Luego acabé d'estudiar perquè ja era major i no donava lloc, ja uno festejava, m'ensenyé el que acabava per correspondència en una acadèmia que venia de Victòria, del nord. I ahí ha sigut la vida d'uno.